Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra K. Una koala i un kiwi són molt amics. La koala i el kiwi juguen a Vikings. Es disfressen de karateques. Berenen de kiwis. I viatgen a Alaska a cantar amb el karaoke. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra K? Kiwi, Kiwi, Vikings, Vikings, karateques, karateques, Alaska, Alaska, karaoke. karaoke. Molt bé! Hem conegut un parell de paraules que duen la lletra K. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!